Buf, a veure ara, després de la gana, com configurem els crals perquè la motivació se mantinga. MA és fundamental. A partir d'ahí anem fent i veient. El mapa per trobar la tomba de Baden-Powell i n'hi ha 3 punts. Això sí que motiva qualsevol. Anem allà. Bueno, bon dia, són les 5 del matí, tenim ja el mapa, anem a fer-nos un cafè per posar-nos a tope i anem directes a buscar la tumba de Baden-Powell. Ai. Mi amore, espresso macchiato, por favore, espresso macchiato, corneo. Espresso macchiato. Ciao bella, I'm Tommaso, addicted to tobacco. Me like me coffee, very importante. Primer checkpoint per a trobar la tumba de Baden-Powell, anem en camí. Mamá, eres un tremendo muy raro. Pero que coño fue como el final, tío. Pues no sé, Eso sí. ¿Eso sí? ¿Seguro? Sí. ¿Sí? ¿Eso sí? Eso sí. Pues vamos a buscar. I és que no saps que estan. ¿Vale? ¡Yey! A un otro puesto a buscarlo, es que así no está. Estem ja en el segon punt, ara anem a investigar un poquet perquè mos està costant trobar el punt. Anem.
lloc tinc un bon pressentiment. Vale, estic prou segure que este és el lloc. Així anem a trobar la tomba de Baden-Powell 100%. Però anem a dividir-nos per donar cobertura a tot l'espai. Vosaltres a batir els fregaderos. Vosaltres entre els arbres. I nosaltres... No, vosaltres al riu i nosaltres mos quedarem així. Vale, m'agrada. ¿Ok? ¡Vamos! Che, no estem trobant res, ni amunt ni avall, ni ahí, però jo estic segur, estic convençut de que està així. I tinc un plan. I tu formes part d'aquest plan. Ens veiem en Poder de la Sierra 2025. No lo creas.